A Andorra creix notablement el nombre de dones que demanen ajuda per fer front a problemes d'addicció. Segons l'informe semestral de Projecte Vida, el 60% de les persones ateses durant el primer semestre del 2025 són dones, una xifra que l'any anterior era només del 35%. Aquest augment s'associa al bon funcionament del grup de dones amb perspectiva de gènere, un espai pioner al país que ofereix suport psicològic setmanal en un entorn segur i comunitari. Ara mateix hi participen 8 dones, però l'entitat es planteja obrir nous grups davant la possible creixent demanda. Durant aquest període, Projecte Vida ha atès un total de 89 persones i ha realitzat 105 intervencions, 40 afectats directament, 24 a familiars i 25 a través de grups d'ajuda mútua. L'alcohol és la substància més present, seguida pel joc patològic i el cannabis. L'associació també consolida iniciatives com el Club de Lectura Terapèutic, aplicat tant a usuaris externs com dins del centre penitenciari, com a eina per prevenir recaigudes i fomentar la reflexió. Vols estar al dia sobre salut mental i addiccions a Andorra? Segueix-nos per no perdre't cap actualització.